Benvinguts al meu canal. Això és Psicologia en dibuixos i soc Natàlia, soc estudiant de Psicologia. Avui parlarem de la por d'anar a teràpia. Potser l'altre dia estaves parlant amb un amic o una amiga i et van dir «Has pensat d'anar a teràpia?» Si la teva reacció va ser alguna cosa com «Això no és per mi» o «No estic tan malament», és possible que tinguis alguns prejudicis sobre anar a teràpia. Anem a veure algunes d'aquestes preocupacions més comuns i per què podrien estar equivocades. Una de les primeres raons per no voler anar a teràpia és l'estigma. Això està canviant lentament, però anar a teràpia encara pot ser percebut com una senyal de feblesa. Reconèixer que et trobes en un moment molt baix de la teva vida i que no pots resoldre pel teu compte. Bé, afortunadament les coses estan canviant, perquè si ho penses, realment requereix molta força per anar en aquest camí d'automillora. No tothom està disposat a treballar en el seu benestar emocional i si alguna cosa, això és algú que s'ha de respectar i elogiar. Segona raó, prejudici. Potser et preguntes, què pensarà el terapeuta de mi? Es creurà que m'estic queixant sense res? O pensarà que estic boig? Hauries de saber que els terapeutes són persones professionals i capaces, que estan altament capacitades en diferents escenaris. Durant la seva formació se'ls informa sobre tot tipus de possibles problemes de salut mental. No només això, sinó que és part de la seva feina empatitzar amb tu i com et sents. Així que aquesta és la seva feina, no ser crític, independentment del que portis a la seva oficina. Tercera raó, vulnerabilitat. Quan vas a teràpia, potser hauràs de parlar de situacions molt vulnerables que han passat a la teva vida. Potser has experimentat abusos traumàtics o potser tens pensaments intrusius que encara no has compartit amb ningú. Però ser capaç d'obrir-se sobre això et permetrà tenir una millor comprensió sobre la teva situació. Pensa en això com el primer pas per al teu creixement personal o la teva curació personal. La quarta raó o preocupació és la falta de control. Demanar ajuda professional podria ser interpretat com el moment en què no pots mantenir el control de la situació. Així que la gent tendeix a negar el problema tot el que poden, i això pot tenir conseqüències molt greus per a la seva salut. De la mateixa manera que si et sents malament i no vas al metge, la teva condició pot empitjorar cada vegada més fins al punt en què et posis en una situació perillosa. En canvi, tot això es podria haver tractat d'una manera preventiva. I l'última raó, confiança. Quan fas teràpia, probablement estàs parlant de coses íntimes. Admetem-ho, amb un total desconegut. Aconseguir aquesta sensació de confiança pot ser difícil i és una cosa que pot dissuadir-te d'aconseguir un tractament. I en aquest motiu realment tens tota la raó. Però la qüestió és que si no connectes amb el teu terapeuta, hi ha altres terapeutes disponibles. Fins i tot pots buscar un terapeuta en particular que estigui especialitzat en diferents temes que t'ajudin a connectar amb ell o ella, com ara LGTBI, feminisme, mindfulness. Només t'has d'assegurar que estàs triant algú amb el coneixement i les certificacions adequades. Aquestes són algunes de les raons que poden ajudar-te a superar la teva por a anar a teràpia. Espero que t'hagin agradat. Pots fer servir aquest vídeo per tu mateix o poder pots compartir-lo amb algú que creus que es pot beneficiar d'anar a teràpia. Com a última cosa, pots provar de fer només una sessió i veure com és l'experiència. I si no funciona, no passa res. Però si funciona, aquest serà el primer pas d'un viatge de benestar emocional.